La darrera sessió del ple del Consell Comarcal ha tornat a evidenciar la poca sintonia entre l'equip de govern i el principal grup de l'oposició, Esquerra. La modificació de les retribucions, com a conseqüència d'un error, va tallar les queixes dels republicans. Argumenten manca de transparència no tan sols amb l'oposició, sinó fins i tot amb els mateixos membres de l'equip de govern i presses en la celebració del ple de Cartipàs. Vam ser convocats amb el temps just i a les 5 de la tarda, cosa fora normal, i aquesta setmana molts cops no és gens fàcil perquè, com he explicat en el plenari, no tots aquí vivim de la política. Vam començar demanant transparència i aquest mateix nou equip de govern el que va dir que seria l'equip més transparent. Avui també hem parlat de parlar de transparència. Nosaltres entenem com a transparència la voluntat a parlar i a posar les coses sobre la taula. I repeteixo, si haguéssim posat aquests punts sobre la taula, haguéssim vist l'error tots plegats. Com que la falta de transparència ja no només va ser amb l'oposició, sinó també amb la resta de consellers, fins que no va passar al plenari, aquí ningú se'n va donar compte de l'error. El president del Consell va rebutjar aquestes declaracions i argumenta que és tan sols una tergiversació de la part escrita corresponent a un error de sintaxis. Defensa que la transparència serà la base de la seva acció de govern. De presses, cap ni una. El que volíem fer és marxar de vacances amb un cartipàs fet, passat, i que cadascú pogués començar a tindre les atribucions per tal de no retardar res o que no hi hagués un peron a la comarca. I en tot sempre s'ha notificat amb el format temps i hora que és el legal i el que marca. Per tant, això no eximeix el fet de no vindre en un ple, perquè bàsicament és l'obligació de les persones que són conselleres. Paral·lelament, Esquerra va demanar en relació als dos FEDERs concedits a la comarca que el Consell vetllés perquè fossin un projecte de comarca i que busquessin la màxima inclusió possible. Una qüestió que l'equip de govern va assegurar que és la seva prioritat i el que s'està treballant. Ministri bé aquests diners de forma comuna, de forma fent equip, fent pinya, demostrant que hi ha un projecte sòlid, coherent, lligat a totes les sensibilitats, a tots els membres del territori, a totes les entitats, al sector públic, al sector privat. Jo, la meva forma d'entendre la comarca és d'una forma unida. Treballaré perquè tots els municipis s'hi puguin sumar i en comptes d'haver-hi quatre municipis, com hi ha en aquest segon FEDER, de que poguéssim ser els 19 municipis. Colomer va anunciar que en el Pla de Promoció de Turisme de Natura s'ha aconseguit que s'hi sumin els 19 municipis després que l'Ajuntament de Planoles hagi mostrat la seva voluntat d'incorporar-s'hi.